Pregunta amb resposta oral del govern, presentada pel molt il·lustre senyor Pere López de Gràs, conseller general del grup parlamentari mixt, per escrit de data 29 de novembre del 2018, relativa a les dades emprades en els estudis sobre habitatge. Fou registrada amb el número 1717 i s'ha publicat en el butlletí número 120/2018 del 4 de desembre. Exposa la pregunta al senyor Pere López. Gràcies, senyor síndic. Fa uns dies, a la Comissió Nacional d'Habitatge es va presentar un estudi sobre el preu de lloguer que situava en una mitjana entre 540 i 570 euros mensuals. Aquestes xifres van generar un enorme enuig, com s'ha comentat ara, a les xarxes socials i també incredulitat davant l'opinió pública. Les dades publicades van prendre també posteriorment, a part d'aquest rebuig, importants crítiques i correccions per part del Renovador del Ciutadà o de l'Àgia. Totes aquestes crítiques, i permeto dir el ridícul fet, van portar finalment al govern a reconèixer la manca de versemblança de les dades que s'havien presentat. Donat que aquest fet és una nova mostra tant de la manca d'interès sobre la matèria com del desgovern absolut existent avui en dia en matèria de polítiques d'habitatge, es demana com valora el govern el desgavell i la manca de seriositat i rigor provinent de la difusió de dades errònies sobre una matèria tan sensible com és avui en el nostre país el preu de l'habitatge de lloguer. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor Jordi Cinca. Gràcies, senyor síndic. Imagino, senyor López, que allò que darrerament vostès han insinuat o han utilitzat d'estar-nos acostant a períodes preelectorals ha fet que no hagi estat possible juntar aquestes dues preguntes, perquè la pregunta anterior i aquesta la podíem haver respost en una sola vegada i hauríem acabat abans. I també constato, permeti'm, ja que em permeti aquesta llicència, doncs que agraeixo el to de la pregunta del senyor Gallardo. Pot informar el govern del preu mitjà dels pisos de lloguer a Andorra segons els seus estudis i com ha procedit a calcular-los, front a com valora el govern el desgavell i la manca de seriositat i rigor provinent de la difusió de dades errònies. Bueno, espero que el ROSE, el ROSE que tindran a partir d'ara, doncs faci doncs també que tinguin una manera de fer més uniforme i si pot ser més propera a la del senyor Gallardo, perquè és més, doncs, més amable, com a mínim, no? Però dit tot això, ja l'he dit abans. Penso que la meva obligació és, i no pot ser d'una altra manera, reconèixer quan hi ha un error. El comunicat que es va fer, que no vaig supervisar, primer error, no deia el que tenia que dir. O no ho deia de manera suficientment explícita. Per tant, dit això, que ho vaig sortir a explicar l'any demà mateix, crec que hem de deixar ja de fonamentar qualsevol argumentació sota la premissa de que el preu del lloguer a Andorra està entre aquests 530 i pico i aquests 560 i pico. Això obeeix a una mostra molt concreta. Certament, en aquesta mostra, en aquestes 500 famílies, els preus són aquests. Aquí hi ha gent doncs, que és del ram i que en sap molt més que jo i saben perfectament que hi ha multitud de pisos que estan en aquesta franja doncs, dels 400 als 800 euros. És així, és una realitat. Altra cosa és que com hem de segmentar aquests pisos i, per tant, no hem de treure conclusions a partir d'una sola xifra. I li torno a dir, ens vam equivocar informant-la d'aquesta manera i no matitzant-la suficientment. A partir d'aquí, ni desgavell, ni falta de seriositat, ni manca de rigor. Les dades que elabora i que publica el Departament d'Estadística estan ben elaborades, són fruit d'una metodologia que és pública. En alguns casos, en aquests en concret, vostè l'ha de conèixer bé perquè és exactament la que s'utilitzava quan vostè era ministre i per tant també responsable del Departament d'Estadística i crec que són molt útils per poder entendre com evoluciona en aquest cas els costos de les famílies a Andorra. Dit això, el que farem i el que ja estem fent sota mandat i sota supervisió de la Taula Nacional de l'Habitatge és intentar elaborar a partir de la informació que ens proveiran des de diferents institucions doncs, una taula que permeti per zones, per tipologia d'habitatge, doncs
una forquilla dels preus al metro quadrat, dels preus de l'habitatge de lloguer, doncs que ens situï en la realitat del país. I poc més li puc dir. No em sembla que incidir més sobre doncs, un comunicat desafortunat ens aporti gran cosa. Gràcies, senyor síndic. Moltes gràcies, senyor conseller. Sí, gràcies, senyor síndic. I deixem que comenci pel final del que deia el senyor Cinca, que és un comunicat desafortunat, i deixi'm que discrepi i que comenci la meva intervenció parlant de com, on han situat Demòcrates per Andorra l'estadística en aquest país. Perquè jo crec que el problema és un problema més de fons que no pas el d'un comunicat poc afortunat. Vostès han convertit l'estadística d'aquest país en un espai fosc, sense dades verificables. Jo he demanat fins a 3 vegades en els darrers mesos doncs els complements d'informació sobre determinades qüestions, informes que es publiquen, jo diria que amb molta alegria. A més, a darrere hi ha una decisió prou polèmica, que feia uns dies es referia al sindicat de l'administració general, una decisió polèmica que només afecta a estadística, sinó que afecta a altres departaments, com funció pública o afers socials, entre altres, de situar al capdavant del departament estadístic una persona que no és un funcionari, una persona que està en un contracte de relació especial i una persona que exerceix unes funcions de coordinació en el qual li impedeix, imagino, entre altres coses, firmar informes i documents, perquè fa poc vaig rebre un informe en relació als índexs de desigualtat absolutament anònim, sense signat per ningú. Les dades que es presentaven l'altre dia sobre el cost de la vida també és un informe en el que no ve signat per ningú, perquè el que vostès estan fent, insisteixo, al gabinet jurídic, en afers socials, a la funció pública i a estadística, és una absoluta il·legalitat, per començar. Situar al front una persona que pot fer tasques d'assessorament, a dirigir el departament i a fer i a presentar informes. I això pensem, i en el cas d'estadística, que no és una casualitat, sinó que és absolutament voluntari. Tots sabem com funcionen els règims de propaganda i una de les qüestions importants és controlar la informació estadística d'aquest país, i això és el que vostès estan fent. Però no ho estan fent amb el tema de l'habitatge, ho estan fent amb el conjunt de les informacions estadístiques bloquejades, amb unes dades que no es poden obtenir de cap de les maneres i, a més, pel conjunt dels ciutadans, sense tenir ningú avui a qui adreçar-nos. Jo respecto absolutament el senyor Ripoll, però no li reconec les funcions de director del Departament d'Estadística, algú que només pot estar assessorant el govern en com desenvolupar el Departament d'Estadística, però avui en dia aquest país no té un responsable estadístic. I a partir d'aquí es publiquen dades que no són certes, per molt que després es pugui reconèixer aquest error amb la boca petita, i després parlarem de com és que no hi ha dades d'habitatge, si em permet, després parlarem de com és que no hi ha dades d'habitatge. Jo no sé si, senyor Espot, què és el que li fa gràcia de tot aquest tema, perquè des que he començat a parlar veig que somriu. És a dir, vostè és el responsable d'habitatge, per molt que el senyor Cinca avui sembla estar disposat a immolar-se en nom seu, vostè és el responsable de les polítiques d'habitatge en aquest país i, per tant, les dades d'habitatge haurien de ser la seva principal preocupació, al meu entendre, i no objecte de riures i somriures mentre vaig parlar. Perquè mentre vostè riu i somriu, la gent no pot pagar els pisos de lloguer i, a més, el Departament d'Estadística de Govern se'n riuen d'ell amb aquests preus i amb aquests comunicats que es diuen erronis. Per tant, tornant al motiu de la meva pregunta, com pot ser que en una qüestió tan sensible hi hagin dades errònies? Com pot ser que en una matèria tan sensible ningú del govern s'adonés que aquesta informació no era publicable més enllà de futures rectificacions? I també, i després faré alguna repregunta, com pot ser que el govern, quan fa 3 anys que estan augmentant els pisos del lloguer com estan augmentant, no tingui a hores d'ara informació fiable ni sobre els pisos buits que hi ha en aquest país, ni sobre el preu real del lloguer, perquè no hem pogut contestar la pregunta que feia el senyor Gallardo. Gràcies, senyor Cinca. Gràcies, senyor Jordi Cinca, teniu la paraula. Gràcies, senyor síndic. Li deia abans amb una pregunta que en ocasions és un plaer col·laborar amb vostè i també li he de dir que en ocasions és molt cansat. Perquè doncs vostè sempre acaba
reiterant sobre el mateix i sempre acaba d'un tema anant a parlar d'un altre, que és el que en el fons imagino volia treure en aquest debat, fent-se portaveu, doncs perquè estem en el moment en què estem, doncs, no del seu partit, imagino, sinó de qualsevol altre grup o col·lectiu. És ben legítim, però, escolti, cada cosa s'ha de fer en el seu moment i quan toca. I si vostè volia fer una pregunta sobre les persones de relació especial, doncs només tenia que fer-ho i li hauríem intentat contestar. En tot cas, el remeto al butlletí oficial del Principat d'Andorra, on estan totes publicades i, per tant, allà les tindrà totes relacionades. Miri, segurament dec ser més innocent del que em pensava i després de més de 25 anys de fer política, doncs algunes coses encara em sorprenen. Però aquesta visió sobre el control de l'estadística i el control de la informació doncs no estava dins del meu perímetre d'observació i per tant tant és així que durant pràcticament 4 anys vaig tindre de director del Departament d'Estadística un militant del Partit Socialista o Partit Socialdemòcrata, perdoni, i que a més ja era director quan vostè era ministre. Miri si em preocupava tindre control de les estadístiques d'aquest departament. Però també és cert, crec, i ho crec fermament, que tindré un departament d'estadística desenvolupat i amb unes capacitats superiors a les que teníem fins aquell moment era fonamental. I per això, amb el suport de tota la gent del Departament d'Estadística, del primer a l'últim, vam poder aprovar la llei d'estadística, que miri per on no existia. I per això també vam poder aprovar el Pla d'Estadística 2018-2021, que miri per on és el primer pla d'estadística aprovat mai a Andorra i que defineix negre sobre blanc tot allò sobre el qual s'han de fer estadístiques i sobre el qual s'ha de fer plans d'investigació. Més transparent, impossible. Hauríeu d'anar acabant, sisplau. Vaig acabant, senyor síndic. A l'error que he reconegut a la pregunta del senyor Gallardo i li he tornat a reiterar a vostè, no ve dels informes d'estadística, ve d'un error en un informe, perdó, en una nota de premsa. No podem posar al mateix nivell les notes de premsa dels informes d'estadística que estan publicats i estan fets en base a una metodologia. I l'informe sobre l'enquesta dels preus familiars està bé i és correcte. El que passa que no dona resposta a la pregunta molt més global de quina és l'evolució dels preus de lloguer al país i quina és la dificultat d'accés a un pis de lloguer per les persones que es van incorporant a aquesta necessitat, ja sigui perquè són temporers que s'incorporen al país o ja sigui perquè són persones que es volen emancipar. Són dues coses diferents i, per tant, no les hauria de barrejar. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Per la repregunta, senyor conseller. Sí, gràcies, senyor síndic. Deixi'm començar, senyor Cinca, per allò de les ocasions en què vostè se sent confortable amb mi i les ocasions en què no se sent tan confortable o se sent decebut, perquè és marca de la casa. És molt fàcil. Quan se'ls dona la raó se sent molt confortable i se sent molt a gust i creu que sóc una bona persona, que és un partit. Quan es discrepa, opina tot el contrari. És a dir, vostès, i parlava abans d'aquest règim de propaganda en el que cada dia ens volen imposar, són gent de pensament únic. Si estàs amb mi, ets una bona persona, ets un home d'estat, treballes. Si em critiques, doncs et puc fer tots els qualificatius. Jo crec que això que és molt poc democràtic. És molt poc democràtic. És la seva manera de fer. No és cap sorpresa a aquestes alçades que això sigui així a cada una de les preguntes. Els agrada l'adulació, l'alabança, els elogis, el debat polític, el debat públic, no els agrada. I el tallen d'arrel, vostè em diu si he d'ajuntar la pregunta o no he d'ajuntar la pregunta, entenc que és una decisió meva que puc fer quan em consideri i no és vostè ningú per dir-me si he d'ajuntar la pregunta o per què pregunto o què és el que pregunto. Però anem al fons de la qüestió i anem a, després, crec que el comentari que ha fet sobre un militant d'un partit, jo crec que públic... Hauríeu de posar la pregunta, sisplau. Ha estat una mica gojat amb el senyor Cinca, ha fet un discurs de 4 o 5 minuts, deixem que contesti algunes de les seves consideracions i vaig de seguida a fer la pregunta.
Però en tot cas, el que no passava, ja que ho ha dit vostè, el que no passava fa uns anys és el que està passant ara amb el Departament d'Estadística i amb els informes d'Estadística. És ara on estan sortint tots aquests problemes, perquè no és aquest preu, aquest informe del preu de l'habitatge. És l'informe que se'ns va presentar l'altre dia sobre el cost de la vida en base a unes dades del 2014 i del 2016, una demanda del grup socialdemòcrata, un informe importantíssim perquè la gent vol saber què és el que val un pis de lloguer, què és el que val l'alimentació, i a partir d'aquí poder configurar qüestions com siguin el salari mínim o prestacions socials, que vostès novament han fet servir el Departament d'Estadística per no tenir una informació actualitzada i una informació al dia. I sí, no m'hi poso abans. Els acuso directament de fer servir el Departament d'Estadística al seu servei polític. Clar i català. De fer servir el Departament d'Estadística al seu servei polític i d'ocultar les veritables dades i les veritables informacions al conjunt de la ciutadania. Ja li dic, de posar la pregunta, senyor conseller. I directament. Jo li demano si el senyor Ripoll pot exercir amb el seu caràcter de persona de relació especial com a director del Departament d'Estadística i si pot firmar els informes que realitza, perquè almenys els que m'envia a mi no venen signats. Gràcies, senyor. Gràcies, senyor Jordi Cinca. Gràcies, senyor síndic. Miri, jo parteixo de la base que tots els 28 consellers, fins i tot vostè, són bones persones. I és igual si està o no d'acord amb mi. M'és igual. És més, trobo normal que sovint no estiguem d'acord. I a més, m'agrada discutir amb vostè. Són dues coses ben diferents. Tallar el món en bones persones i males persones en funció de si t'agrada o no el que diu és una cosa que només li sento dir a vostè. Només li sento dir a vostè. Mai, mai he dit que vostè sigui una mala persona. I ja li dic ara, surto de la base, mentre no se'm demostri el contrari, que els 28 consellers, que tots els que estem en aquesta sala, són bones persones i amb vocació pública. Tots. El que passa és que tenim visions diferents de les coses. I les expressem i ja està. No, no hi ha més. Vostè acusa, suposo que tot això anirà in crescendo, ahir el Xavier Espot ja ens avisava i tenia tota la raó, suposo que d'aquí a finals de març, principis d'abril, doncs les difamacions i les sortides de to doncs seran el nostre to de cada dia, d'utilitzar el Departament d'Informàtica a la nostra conveniència. Miri, jo en resposta a això el que li dic és, jo apel·lo a la professionalitat de tots i cada una de les persones que treballen al Departament d'Estadística. Tan professionals que cap d'ells, i si més no cap dels seus responsables, caps d'àrea, caps de departament i caps de servei, cap d'ells deixaria que es fes un mal ús de qualsevol dels informes. Cap d'ells. I el repto, quan vulgui, agafar qualsevol dels informes publicats per a aquest govern, que també fos publicat en el seu moment per al seu, i comparar-lo. I allà veurem quins estaven utilitzats d'una manera o d'una altra. I ja li avanço també que no prejutjo en cap cas que vostè fes allò que creu que fa tothom, que és manipular-ho tot. Els professionals del Departament d'Estadística d'aquell moment eren tan bons i tan respectables com els d'ara. I estic segur que ni en aquell moment, ni que vostè ho hagués fet, que no crec que ho fes, li hagués demanat al responsable d'Estadística de no treure algun informe o manipular algun informe, no crec que l'hagués obeït, de la mateixa manera que li puc assegurar que no m'obeirien a mi si mai gosés demanar-los una cosa d'aquesta manera, d'aquest calibre. Moltes cosa gràcies, que també ministre. Li dic, mai he fet. Gràcies, senyor síndic. Senyor conseller. Sí, senyor ministre. Ai, gràcies, senyor síndic. Senyor ministre, no et porti el debat on no pertoca. El senyor responsable del coordinador... No, deixem. El senyor coordinador del Departament d'Estadística presenta unes dades de l'habitatge, i va presentar unes fa uns dies, del cost de la vida, en base a una enquesta de pressupostos familiars de l'any 2014 a l'any 2016. A mi m'importa poc si la metodologia és correcta o no, ja la pressuposo.
El que no es pot presentar com a dades actuals, unes dades de fa 4 anys i confondre a la població. L'errada va ser tan gran que no els hi va quedar cap remei que dir no són correctes, perquè se'ls menjava l'opinió pública. Però no treu la responsabilitat que hi ha darrere. Ningú està dient que les dades i les enquestes no s'han fet correctament. Però vostè creu que a les portes de l'any 2019 es pot presentar unes dades de lloguer de l'habitatge o unes dades del cost de la vida amb una enquesta de pressupostos familiars del 2014 al 2016, que si li agafo el tram mig ens situaria al 2015? Vostè creu que el Departament d'Estadística ha de presentar unes dades que tenen 3 anys de caducitat? Vostè sap el que ha passat? Jo crec que no ho sap, perquè si no, aquests 3 anys darrers que entre ells, vostès ho saben? Vostès creu que es poden presentar davant de l'opinió pública amb aquesta alegria i amb aquesta tranquil·litat de presentar una enquesta absolutament caducada i absolutament desfasada? És que em sembla molt increïble que no se n'adonin i que no posin automàticament al Departament d'Estadística al calcular els preus del lloguer de l'any 2018 o ja els preus del lloguer de l'any 2019. Jo he de posar la pregunta, perquè el tema no és un tema de metodologia, sinó és un tema de caducitat de les dades. Val? I aquí hi ha hagut, al meu entendre, una intencionalitat. Per tant, li demano com és possible que sent a l'habitatge, si és per vostè, l'habitatge o pel govern, el que s'encarregui de l'habitatge, perquè encara no sabem ben bé qui s'encarregui de l'habitatge, la principal preocupació, si és la principal preocupació, com és possible que no hi hagi dades fiables sobre la principal preocupació del país? Gràcies, senyor. Gràcies, senyor ministre. Miri, és una de les moltes preocupacions, òbviament, com no pot ser d'una altra manera. Llastimosament, no ho devia ser abans, perquè no vam trobar dades sobre aquesta qüestió que ens permetessin avançar ara més ràpid. I abans en parlava el senyor Víctor Naudi, que per cert era membre d'aquell govern, havia viscut una bombolla immobiliària tot just feia 2 o 3 anys. Per tant, motius de preocupació en relació a l'habitatge no crec que siguin nous. I per tant, en aquest sentit, em sembla que és bastant gratuït el que vostè està dient. A l'informe, al que vostè fa referència, que primer ens ha fet també tota una apologia sobre si estava o no signat, miri si estava signat o miri si importa o no si estava signat, que va vindre el propi coordinador del Departament d'Estadística a explicar-lo davant de la comissió, o sigui, més signat que venir ell a explicar-lo i fer-se'n responsable i explicar-ne la metodologia i com s'ha dut a terme, em sembla que no pot haver-hi. D'altra banda, i vostè ho sap i ho està eludint, aquest informe sobre el cost de la vida, que es feia des de 4 vessants, com vostè sap, incloia una actualització a dades de l'any 2018 pel que fa al cost de la despesa dels beneficiaris de les prestacions socials. I alhora també hi havia una actualització a dades del 2018 de l'enquesta de pressupostos familiars. Si no, miri l'informe i així ho veurà. Per tant, no em transversi a l'informe. Però mira, la gran virtut d'aquest informe és que finalment el tenim. No devia ser tan important a ulls dels que en tenien la responsabilitat quan mai es havia plantejat de fer fins aquell moment. Gràcies. Hauríeu d'anar acabant, sisplau. Gràcies, senyor conseller. Gràcies. Gràcies, senyor síndic. Miri, vostès amb el departament, el que han fet amb l'habitatge amb els darrers anys i amb aquesta legislatura en concret són diverses coses. El primer que van fer és desmantelar el Departament d'Habitatge l'any 2016. El segon que han fet és que no hi ha avui en dia, ja no un ministeri com deia fa alguns dies, ni un secretari d'Estat, ni cap alt directiu, alt funcionari de l'administració pública que s'encarregui de l'habitatge. I a nivell estadístic no tenen dades del que està passant avui en dia al nostre país. No tenen dades sobre els pisos buits, no tenen dades sobre el preu de l'habitatge i s'atreveixen de manera temerària a publicar unes dades de l'any 2014 a l'any 2016. Vostè em diu, senyor Cinca, que l'habitatge és una de les seves preocupacions o una de les preocupacions d'aquest govern. M'agradaria que digués quines són les altres preocupacions, perquè per nosaltres, i jo crec que per una majoria de ciutadans, avui en dia l'habitatge és la principal preocupació i així ho demostrava l'enquesta del CRES. Per la seva tranquil·litat, l'any 2010 l'habitatge no sortia dins de l'enquesta del CRES,
ni amb els 5 primers paràmetres de preocupació. Avui en dia és, amb diferència, la principal preocupació i el principal mal de cap i patiment d'una gran majoria de ciutadans amb el nostre país. Per tant, li demano dues coses. Abans ja li he demanat que em contesti com és que no tenen dades fiables de l'any 2018 en matèria de l'habitatge i com es van atrevir a publicar unes dades de l'enquesta de pressupostos familiars que abasta el període 2014 a 2016. Gràcies, senyor. Gràcies, senyor ministre. Miri, les preocupacions del govern, com es pot vostè imaginar, doncs són moltes i variades. L'educació, la sanitat, l'habitatge, la seguretat, i en totes elles doncs, anem desplegant polítiques i creiem que amb la major part de les ocasions bons resultats. No tinc aquí les dades de l'enquesta del CRES, que ja li dic, no gosaria mai dir que van estar manipulades per vostè. Però quasi bé m'atreviria a dir de memòria que devien ser la falta de feina. Per pura lògica, el 2010 es perdien llocs de treball cada setmana, a marxes forçades. En aquest moment, probablement, això no és un dels problemes més importants, perquè aquest any 2018 acabarem amb creixements per sobre del 3% en creació de llocs de treball, en nombre de cotitzants a la CAS, i també per damunt del 3% en quant a l'increment del salari mig. Cada moment, evidentment, les preocupacions tenen un reflex en funció de la situació conjuntural que viu el país. Però vostè, amb aquesta voluntat d'anar confonent i anar-nos parlant de diferents coses, acaba explicant realitats que no són certes. El fet d'agafar el Departament d'Habitatge, que estava adscrit a Finances, com vostè sap, perquè n'era el ministre, i com jo sé, perquè allà me'l vaig trobar quan vaig arribar, i que ara el tinguem adscrit al Departament d'Afers Socials, només obeeix a una voluntat de reestructuració i del que a nosaltres ens va semblar lògica dins del que és l'organigrama de govern, per concentrar en un mateix ministeri tot el que són les ajudes socials, les ajudes, en aquest cas, a les persones doncs, que tenen dificultats per poder fer front al seu lloguer a final de mes. En res han canviat les polítiques pel fet que hagin canviat de departament. Les polítiques no les fan els departaments, les polítiques les fan les voluntats dels governs i les apliquen les persones, els professionals que hi ha en cada un d'aquests departaments. I li puc assegurar que tan bona professional que ho era, i molt, i he tingut l'honor de poder treballar amb ella, la directora que em vaig trobar al servei d'habitatge, la senyora, en aquest cas, em vaig trobar al front d'aquest departament, com ho és ara la persona que té al front d'aquest departament, el senyor Xavier Espot. No confongui a la gent. No hem canviat res d'això. Ho hem canviat de departament i tenim les mateixes ajudes, és més, en alguns casos, havent millorat substancialment els reglaments per poder accedir a aquestes ajudes. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Molt breument, senyor Eric Jové. Sí, gràcies, senyor síndic. És tan sols per aportar una dada objectiva. Segons els observatoris del CRES, estem ara actualment, i és evident, hi ha una preocupació important pel que fa a l'habitatge, estem al 25%. Quan vostès hi eren, estaven al 22% i veníem d'un 51%. És a dir, és evident que la preocupació per l'habitatge ha estat una qüestió que ha anat oscil·lant, però que no és la primera vegada que ens hi trobem. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor conseller. Gràcies, senyor síndic. Ja que el senyor síndic no em vol contestar, deixem que jo li expliqui una mica el que vam fer nosaltres quan hi havia aquesta problemàtica amb la feina, que era la problemàtica més important. Nosaltres, quan hi havia la problemàtica de la feina, sí que sabíem el nombre de persones aturades, sí que sabíem que hi havia una important preocupació amb aquest tema, vam instaurar una prestació d'atur, vam crear uns programes ocupacionals, per tant, sabíem que hi havia una problemàtica, que efectivament era una problemàtica greu, hi havia una crisi internacional molt important que destruïa llocs de treball i fèiem el que podíem, però teníem les dades i la informació. Què és el que fan vostès amb l'habitatge? Saben que hi ha aquesta preocupació, que és la preocupació més important, fa 7 anys que governen i per molts que se'ls ha demanat, ni saben els pisos buits que hi ha, ni saben per què aquests pisos estan buits, ni tenen propostes per solucionar aquest problema. No saben el preu mig de l'habitatge, no saben el preu mig de l'habitatge per diferents ocupacions, i jo em demano
com governen. És a dir, a cegues, sense informació, sense tenir totes aquestes informacions, com gestionen la problemàtica, com busquen la solució sense poder-ho trobar. I potser sí que el 2012 o el 2013 no hi havia aquesta complicació amb el tema de l'habitatge com hi és avui en dia, però fa 3 anys que hi ha aquesta problemàtica. En 3 anys no han pogut posar ningú del Departament d'Estadística a comptar pisos buits, a demanar informacions a FEDA, a demanar informacions a l'STA, a fer aquest inventari. Escolti, agafar els diaris. Agafar els diaris de cada dia, amb els anuncis que hi ha a la premsa, i aquí tinc tots els mitjans perquè ningú se m'enfadi, i veure quin és el preu del lloguer, que no és aquest preu de 500 euros. Aquí tinc els preus de lloguer a 1.200 euros, sisplau. A 1.000 euros, i viure on estem vivint, no viure en aquest món tancat en un departament d'estadística presentant dades corresponents al 2016. Per tant, vostès estan sent molt, molt irrespectuosos. I avui, senyor Cinca, vostè està al límit de faltar el respecte a la gent quan no conteste per què no tenen dades del 2018. Vostè és el responsable d'estadística, per què no ha posat gent a comptar pisos buits, per què no ha posat gent a veure la realitat del dia a dia, de quins són els preus reals dels preus dels lloguers i si la gent pot viure i pot arribar a final de mes. Gràcies. Gràcies, senyor Francesc Camp. Sí, gràcies, senyor síndic. Bé, posats a fer la meva culpa, com ha fet el senyor Cinca, també diria que sí que ens hi estem posant. Estic d'acord que pot ser una mica tard, però també li diria que és difícil de preveure aquest canvi de tendència en el sector dels allotjaments, sobretot de lloguer, i un calentament tan ràpid d'aquest sector. Jo recordo fa un any i mig, quan encara portava la cartera d'Economia, que se'm va acudir a una presentació a dir que la crisi econòmica s'havia acabat. I com que a vostè li agrada molt utilitzar terminologia de guerra, gairebé em crucifiquen alguns de vostès de l'oposició, perquè vaig dir això fa un any i mig, no fa 5 anys, fa un any i mig. Sí que és cert que en aquest any i mig l'economia ha anat millor i provoca en alguns sectors un cert calentament. Llavors, jo estic convençut que encara que vostè ha estat a govern en aquesta època, en aquest període que estem nosaltres, estic convençut que estaria en la mateixa situació que estem nosaltres, perquè era molt difícil de preveure en tan poc temps que aquest sector dels allotjaments, i en particular dels lloguers, tindria aquesta tensió com la que està tenint actualment. Ara bé, ens hem portat una mica tard, però ens hi hem posat. I és un problema que ens preocupa. Potser no tenim departament d'habitatge, però com bé l'ha dit el senyor Cinca, estem treballant a fons en diferents àrees i també, evidentment, el senyor Espot amb el seu ministeri. I a la taula d'habitatge, mira si ens importa aquest problema, que som 5 ministres a la taula d'habitatge. 5 ministres implicats. I a partir d'aquí, com ens hi posem? Doncs ens hi posem amb tot el que acaba de dir, tota aquesta informació que diu que acaba de dir que no tenim, la tindrem. I la tindrem, espero la majoria, abans d'acabar aquesta legislatura. Vale? Perquè més enllà de la campanya electoral i més enllà de les eleccions, alguns ministres evidentment estarem en funcions fins que no hi hagi un nou govern. Estic parlant de l'oferta de pisos que estan o pisos de lloguer que estan en nova oferta, no els que estan llogats, sinó els que estan en nova oferta. La setmana que ve tenim una reunió Departament d'Estadística i l'AGIA per veure de quina forma podem col·laborar amb aquest tema. Estem parlant també més globalment de tota l'oferta de pisos de lloguer, ja sigui que està en oferta o ja sigui que són pisos llogats amb els comuns, sisplau, amb l'impost d'inquilinat, i acabo, senyor síndic, i estem parlant també de l'oferta de pisos buits. Tipificar-los amb les dades de FEDA, amb les dades de les distribuïdores elèctriques privades i també amb les dades dels comuns. Llavors, això és el que tenim, però evidentment el problema hi és, ens preocupa i aquestes dades esperem que la majoria les puguem tenir abans de finals de legislatura. Gràcies, senyor síndic. Senyor Jové, molt breu. Perdoni, gràcies, senyor síndic. Molt breument, vostè, senyor Pere López, està faltant a la veritat. Fa 3 anys, com vostè diu que el problema era candent, estàvem a un 3% de preocupació, que és la dada més baixa que l'Observatori del CRES ens dona. Més baixa. Veníem del 51%. I fa apenes un any encara estàvem tan sols al 8%. És un problema sobrevingut i, com ha dit el ministre Camp, ha tingut una acceleració que era molt difícil de preveure. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor conseller. Gràcies, senyor síndic. I deixi'm que discrepi absolutament que és un problema sobrevingut i que no comparteixi el que vostè diu. Vostè està agafant la dada de la principal preocupació com a dada. Aquesta del CRES és una principal preocupació i 3 preocupacions, però és que a més hi havia molts elements que apuntaven cap a on anem ara. I vostès ho havien de saber perfectament. Un, l'intercanvi d'automàtic,
que n'havien de ser conscients i coneixedors, i dos, l'extensió dels allotjaments turístics amb la seva política o amb la decisió que s'ha fet en aquest sentit. Per tant, hi havia elements per estar molt preocupats en aquest sentit. L'any 2017, tot i que el senyor Espot no li agrada que li recordi, vaig fer una pregunta demanant sobre quina era l'estratègia nacional d'habitatge en aquest país. Vaig fer una recerca per veure com s'estava fent a Mònaco, les Illes Balears, altres indrets amb problemes d'habitatge, i vaig consultar totes aquestes estratègies d'habitatge i la pàgina web d'habitatge del govern d'Andorra no funcionava. No sé si funciona ara, però està un any i mig sense estar en funcionament. El senyor Espot crec que es va prendre la pregunta gairebé a broma aquell dia, i el diari de sessions ho recollís perfectament, dient que l'estratègia d'habitatge no calia publicar-la enlloc i que ell sabia perfectament el que s'havia de fer i que estava molt clar, i que si jo volia saber, i cito gairebé literalment, no ho tinc aquí, què és el que el govern feia amb habitatge, que li preguntés i que ell m'ho diria. I ell va començar a recitar una sèrie de mesures que no hem vist mai la llum, com demanar a fer dels pisos buits i saber en tres mesos quants pisos buits hi havia i aquests motius. Per tant, vostès no s'ho van prendre seriosament i vostès no ho han vingut a veure. I un govern que no sap veure la principal crisi i la principal problemàtica és un mal govern. Són vostès que tenen tota la informació per turisme, per economia, per fiscalitat, per intercanvi d'informació. Si vostès no ho han vist, si no han vist veure això, com ens podem enfiar de vostès com a governants? Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Hauríem d'anar a concloure. Sí, seré molt breu, senyor síndic. Miri, senyor López, vostè avui, en un exercici dialèctic, ha volgut, com fa sovint, erigir-se en portaveu de totes les persones del nostre país que es troben en situacions de dificultat com a conseqüència de la problemàtica del lloguer, que evidentment reconeixem, ho hem dit moltes vegades, però també diem doncs, que ha estat una problemàtica sobrevinguda. I jo el que penso és que més enllà d'aquests grans discursos que vostè ha fet avui, el que compten i el que esperen aquestes persones no són paraules, sinó que són fets. I aquí, qui ha posat fets sobre la taula és evidentment en primer lloc el govern, perquè és qui té la responsabilitat principal de trobar solucions a aquest problema. Ho ha fet a través d'aquesta llei de mesures urgents i ho ha fet a través de la creació de la Comissió Nacional de l'Habitatge, però no només el govern. Tots els partits de l'oposició, llevat del seu, han fet esmenes a l'articulat a aquesta llei de mesures urgents i han estat capaços de presentar a la ciutadania, d'acord amb el rol que ostenten, una proposta alternativa i complementària de solució al problema que ara tots tenim de l'habitatge de lloguer. I l'únic partit que no ha estat capaç de fer això, que fins a data d'avui no ha estat capaç de posar sobre la taula ni una sola proposta concreta per resoldre el problema de l'habitatge de lloguer, ha estat vostè. Malgrat aquí, avui vostè es vol presentar com el defensor exclusiu dels drets i dels interessos de les persones que passen dificultats com a conseqüència de l'habitatge de lloguer. Per tant, per concloure, el que compte, senyor López, són els fets i no les paraules. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Molt breument, senyor Pere López. Senyor síndic, però ja que el senyor Espot ha decidit finalment sortir del lloc on estava amagat quan parlem d'habitatge, deixem que li contesti i que li negui el que vostè està dient, que és absolutament fals. Nosaltres vam fer una proposta amb el pressupost de congelació de l'IPC als lloguers de l'habitatge que vostè van rebutjar, la seva majoria va rebutjar. Però hi ha molt més que això. Nosaltres hem fet una proposta d'habitatges socials que vostè sap que no vol i rebutja i no comparteix. I vaig al fons de la qüestió. Nosaltres hem fet amb tres lleis diferents, amb la llei de competències, amb la llei de l'ordenament del territori i una altra llei que ara lamento no recordo, esmenes per crear un registre de la propietat. Allotjaments turístics, moltes gràcies, senyora companya Rosa Gili, per crear un registre de la propietat. I vostès s'estimen més protegir la foscor dels inversors privats que donar una vida digna als nostres ciutadans. Aquesta és la realitat. Vostès han negat fins a tres vegades al llarg d'aquesta legislatura, amb tres esmenes concretes, la creació d'un registre de la propietat i posar llum i posar claror a tots aquests habitatges buits que estan ofegant la vida al dia als nostres ciutadans. I vostès, davant de la dicotomia de protegir aquests inversors, de protegir aquesta foscor i d'aquesta manca de transparència o uns preus del lloguer dignes, han triat clarament la via de protegir aquesta manca de transparència i aquesta foscor i situar els nostres ciutadans en una situació difícil com la que hi ha ara. Sense aquests pisos buits, senyor Espot, no hi ha solució. I el seu posicionament és molt clar.
Vostè s'estima més protegir totes aquestes inversions i aquests pisos buits, no crear un registre de propietat i que la gent estigui patint com està patint per culpa seva per no haver aprovat la creació d'aquest registre de la propietat. Per què van votar en contra? Perdó, fico la pregunta, senyor síndic, té tota la raó. Per què van votar en contra fins a 3 vegades el grup demòcrata per la creació d'un registre de la propietat al llarg d'aquesta legislatura, el 2017 i el 2018, però sobretot el 2017, quan érem a temps d'evitar la greu crisi que ens ha vingut a sobre? Moltes gràcies. Estem una mica al marge del tema de debat. Puc respondre, senyor síndic? Bàsicament per dir que si realment la seva proposta de solució al problema de l'habitatge de lloguer al nostre país és la creació d'un registre de la propietat, si vostè creu que totes les persones doncs, que ara es troben amb dificultats trobaran solució a la seva problemàtica amb la creació del registre de la propietat, li puc ben garantir que els decebrà i els decebrà molt. No? Torno al que he dit abans, senyor López, i crec que l'he posat davant de l'evidència. Davant d'aquests grans discursos que vostè ens ha volgut fer avui, vostè va perdre una oportunitat d'or, que era, a través d'esmenes a l'articulat, presentar i posar sobre la taula una proposta alternativa del que era el seu projecte en matèria d'habitatge al nostre país i del que eren les seves propostes concretes en matèria d'habitatge al nostre país. I el que passa és que vostè no en té de propostes, perquè vostè no vol reconèixer que efectivament és una problemàtica molt difícil de resoldre. Però tot i que és molt difícil de resoldre, nosaltres hem estat capaços de ser imaginatius, de tenir iniciativa, i no només nosaltres, molts grups parlamentaris de l'oposició han estat capaços de fer-ho i de presentar propostes concretes per avançar en una problemàtica de país que ens concerneix a tots. I vostè ha preferit no escollir aquest camí. Ha preferit escollir el camí de fer declaracions a peu dret, de monopolitzar el temps de paraula sempre en aquesta cambra, fent entendre o fent, donant a entendre a la nostra població que vostè és l'únic que defensa els seus interessos, però jo li puc dir que els nostres conciutadans no són tontos, senyor López. I saben que a l'hora de la veritat, qui defensa els seus interessos, qui es posa a la pell de les persones que estan passant dificultats en matèria pel que fa al seu habitatge, són les persones que fan propostes concretes i reals. I els que estem aquí fem propostes concretes i reals a través de projectes de llei, a través de proposicions de llei, a través d'esmenes a l'articulat, i no a través de grans declaracions de principis com avui vostè ens ha fet. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor Pere López. Vols dir, torno a dir a tots que hauríem d'anar passant a una següent pregunta, després del senyor Jordi Gallardo, senyor Pere López. Sí, gràcies, senyor síndic, perquè el senyor Espot vol fer part del debat de la seva defraudadora llei de mesures de reactivació de l'habitatge, perquè reprengui el que li deia abans de la pregunta del 2017 i el debat pressupostari que vam tenir, totes les propostes que vostè es va inventar i ens va assegurar que posaria en marxa i que no ha complert. Però temps hi haurà de fer balanç, perquè tindrem ocasió de debatre, de la seva resposta de l'any 2017, de les seves votacions en contra a crear el registre de propietat de l'any 2017, de les seves promeses amb motiu de la votació del pressupost de l'any 2018, que no ha complert. Serà tan fàcil com agafar el diari de sessions, agafar la llista de propostes que vostè va anunciar en aquells dos debats parlamentaris i veure com es va inventar propostes que no existien, va proposar solucions que no hi eren. Nosaltres sí que tenim solucions per l'habitatge i aviat tindrem un debat sobre aquesta llei. Ja li he dit, li vam parlar fa uns dies amb motiu de l'esmena totalitat que vam presentar, el que vostè no les vol. Vostè està portant els ciutadans andorrans allà on estan per la seva decisió. Són vostès els que estan governant. I per tant, sí, la gent no és tontos. La gent saben qui els ha situat en aquesta situació i que són vostès els únics responsables. I que la seva llei, que és una llei d'algunes millores amb la llei del contracte i poca cosa més, i ben poca cosa més, no toque els dos problemes de fons que nosaltres hem presentat i hem dit habitatge social, habitatge de preu assequible, anomenem-li com se l'anomeni, bueno, habitatge de preu assequible i registre de la propietat. Hi ha altres propostes que ja debatrem, ja vam parlar l'altre dia d'un fons de dipòsit, i altres propostes que estem treballant i que hem parlat i que el senyor Espot no les vol. El senyor Espot, com deia un dia el senyor Aleix en un debat que vam tenir, i Demòcrates per Andorra creu que el mercat és l'única norma de funcionament del mercat de l'habitatge, que no s'ha d'intervenir, que no s'han de prendre mesures en aquest sentit. Nosaltres no ho compartim. Vostès no volen ni posar llum sobre el tema dels pisos buits amb el registre de la propietat, ni volen propostes com l'habitatge a preu assequible. Per tant, senyor, són opcions polítiques, però són vostès els responsables de l'actual situació. Hi ha propostes? Sí. Hi ha solucions? Sí. Vostès no les volen, perquè nosaltres sí que creiem que és un mercat en el que cal intervenir i en el que el paper públic ha de tenir un paper actiu. I en el seu projecte de pressupost torna a haver-hi zero partides destinades a l'habitatge a preu assequible. No faig cap més pregunta perquè ja les ha fet i com que no me les contesta... És que si no, per iniciar un debat potser hi haurien d'altres maneres de fer-ho. Senyor Gallardo.
Gallardo, si em permet que li doni la paraula al ministre, senyor Espot. Sí, molt breument, senyor síndic. Bé, jo constato doncs, que la proposta alternativa del Partit Socialdemòcrata en matèria d'habitatge són tres mesures. Congelar l'IPC, és a dir, passarà el mateix que ha passat, per exemple, en ciutats com París, que en dos o tres anys ha disminuït entre un 15 i un 20% el parc immobiliari de lloguer. Llavors ja veurem, potser vostè aportarà una solució molt immediata a aquelles persones que pateixen en aquest moment, però quan se li redueixi encara més en un 15 o en un 20% el parc immobiliari de lloguer del nostre país, ja veurem què li diuen els nostres conciutadans. Molt bona mesura, senyor López. La segona mesura, farem habitatges socials. Quants en faran? Com els finançaran? Com els pagaran? Per què no ens ho explica tot això també? Apujaran els impostos? L'IRPF, l'impost de societats, l'IGI? Apujarem les cotitzacions a la CAS? Perquè, clar, fer habitatge social, com a mínim, són 10 o 15 milions d'euros l'any. Expliqui-ho tot. No llanci propostes sense cap mena de contingut. I la tercera proposta, que aquesta és la més surrealista, és el registre de la propietat. Sembla que el registre de la propietat solucionarà tots els problemes d'habitatge que tenim al nostre país. Li hem dit mil vegades, senyor López, el registre de la propietat pot ser molt útil per altres finalitats, però és un mer instrument. No resoldrà el problema de l'habitatge de lloguer al nostre país. Per tant, una vegada més, concloc que no té absolutament cap proposta alternativa en matèria d'habitatge de lloguer i que vostè fa servir aquest debat com una arma llancívola per trobar febleses en el govern i per intentar, doncs, una vegada més, ser l'abanderat de col·lectius amb dificultat, malgrat no ho és. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor Gallardo. Gràcies, senyor síndic. No, jo era una mica recuperar la primera intervenció que havia tingut o el diàleg que havia tingut amb el ministre Cinca i era demanar-li si en aquest estudi que estan concloent es pensa discriminar entre aquestes dues situacions, és a dir, allò que destinen les famílies actualment a pagar els costos de la vivenda i el preu d'accés actualment al lloguer d'aquelles persones o aquelles famílies que no tinguin actualment una residència fixa i que entenc jo que és una problemàtica diferent pel que li deia. Dic, per tant, si aquesta problemàtica que pateixen les persones avui dia que no tenen o no tenen una vivenda o l'estan pagant potser amb un preu de mercat que ja ve d'un any enrere diferent de l'actual, s'han de presentar o s'han de preveure unes actuacions concretes diferents de les quines s'hauran d'implementar o pensar per a aquelles persones que volen accedir avui dia a una nova vivenda i que el mercat situa el preu molt per sobre del que es pagava fa un temps. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Per part de govern, la paraula al ministre, senyor Jordi Cinc. Sí, gràcies, senyor síndic. Sí, efectivament, possiblement abans no m'hi he entretingut suficientment o no ho he explicat prou. A l'estudi d'enquesta de pressupostos familiars el que fa és desagregar el conjunt del pressupost familiar per determinar en quines qüestions, en quins serveis s'acaba gastant els diners una família. I a més el que fa és discriminar en funció de la tipologia de família. Famílies monoparentals, amb més o menys fills, persones grans, discrimina per tipologies de família. Igual que va fer a l'estudi dels costos del cost de la vida a Andorra. Com molt bé diu vostè, la problemàtica de l'habitatge no es circumscriu única i exclusivament en aquests casos. I per tant, el que se li demana en aquest estudi des de la Taula Nacional de l'Habitatge és anar molt més enllà. No només donar resposta a aquelles famílies ja consolidades a Andorra que tenen de mitjana uns 9, 10, 11 anys de permanència en un mateix habitatge, sinó què succeeix quan vols canviar d'habitatge. Doncs perquè la teva situació familiar ha canviat, perquè has de canviar de parròquia, perquè has canviat de feina, o senzillament perquè vens al país de nou. I per tant haurem de diferenciar aquesta realitat, els contractes de continuïtat dels contractes que són nous. I dins dels de continuïtat també veure l'impacte que es pot produir cada 5 anys quan cal renovar el contracte. El ventall és tot aquest. Gràcies, senyor Pere López.
Senyor síndic, ja estem en una certa inversió d'ordres i el govern pregunta això, però clar, jo no puc acceptar algunes coses que es diuen que el Partit Socialdemòcrata no té propostes en matèria d'habitatge. Miri, amb registre de la propietat, pisos buits, transparents i sortint al mercat i amb habitatge preu assequible, la situació seria radicalment la contrària. Però en tot cas, vostè diu com pensem finançar això. Molt fàcil, li puc donar molts i moltíssims exemples. En primer lloc, no reduint els impostos als habitatges de luxe com fan vostès. En segon lloc, fent tributar els organismes d'inversió col·lectiva, no com fan vostès. Vostès han fet entre 20 i 25 milions d'euros d'obra pública cada any. Entre 20 i 25 milions d'euros d'obra pública cada any. Sap quants habitatges, ja no dic de construcció nova, es poden rehabilitar amb concertació público-privada per posar-los en un preu assequible? Sap quants es poden fer? Hi ha 1.000 fórmules que s'estan emprant. Ningú vol dir construir necessàriament habitatges nous. Hi ha mecanismes de concertació, de rehabilitació d'habitatges. Per tant, hi ha molt a fer. Vostès han preferit asfaltar tot el país, posar-nos retornes de dalt a baix i fer obra pública. Fer projectes, ja no vull parlar dels milions d'euros del senyor Torres amb el Cloud i altres inversions que destinades a l'habitatge, que si és la principal preocupació, donarien sortida a un munt de famílies. Però és una decisió política. Vostès, si tenen el pressupost, tenen 450 milions i fan el que volen. I no fan cap habitatge protegit, no prioritzen les polítiques d'habitatge i el Departament d'Habitatge té un pressupost només zero, només per gestió. És la seva decisió. Hi ha altres maneres possibles perfectament de destinar una partida important a habitatge, perquè aquesta és la principal preocupació del nostre país. Gràcies. Gràcies, senyor Víctor Naudi, i conclouríem aquesta pregunta. Moltes gràcies, senyor síndic. Només una qüestió sobre aquest tema. Perdó, senyor Víctor Naudi, senyor Xavier Espot. Gràcies, senyor síndic. Miri, el tema de l'habitatge social, només li donaré una xifra, i n'han parlat. Ja sé que vostè té un concepte d'habitatge social diferent del meu, però amb independència del concepte, quan vostès governaven, zero habitatges socials. D'aquí 2 o 3 anys segurament tindrem 50 habitatges socials que formaran part del parc immobiliari i propietat del govern. Per tant, no ens digui que nosaltres no creiem en els habitatges socials. El que passa és que posem sobre la taula solucions realistes. I repeteixo, vostès no tenen projecte en matèria d'habitatge, bàsicament perquè no tenen un projecte de futur per al nostre país en cap àmbit. Vostès s'alimenten i creixen de les nostres febleses i de les febleses que té el país en cada moment. I en aquest cas és evident que l'habitatge és una feblesa. És l'única oportunitat que tenen de créixer electoralment. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Senyor Naudi, els recordaria tant als senyors consellers com als senyors ministres que estem en un debat de preguntes i crec que ja fa una estona que estem desbordant aquest format. Senyor Víctor Naudi. Sí, gràcies, senyor síndic. Bé, no abundaré sobre les propostes que d'altres vegades ja he plantejat en aquesta mateixa cambra. Simplement incidiré en el fet que no s'ha de confondre l'habitatge social amb l'habitatge de protecció amb ajuts. Calen les dues figures, però totes elles són mesures a mitjà i a llarg termini, com moltes altres que ja he desgranat. No? Hi ha una proposta que es va plantejar aquí també al debat de totalitat sobre aquest tema dels habitatges de lloguer, que era el parc immobiliari existent, molt important, d'aquelles persones no residents que per les lleis de transparència han tingut o tenen aquests habitatges bloquejats. El senyor ministre Espot va anunciar que plantejaria aquesta qüestió, no declinava a negar si hi havia possibilitats de trobar alguna solució i ho plantejaria a la Comissió d'Habitatge. Sobre aquesta qüestió concreta, ha avançat, senyor ministre, ja al proposar o trobar solucions en aquest aspecte? Gràcies. Moltes gràcies, li agraeixo que posi una pregunta. Sí, gràcies, senyor síndic. Jo també agraeixo que per fi haguem pogut portar el debat a qüestions concretes i una mica més edificants. Miri, senyor Naudi, jo quan parlo d'habitatge social i quan parlo d'aquests 50 habitatges socials que tindrem a 3 o 4 anys vista, també em refereixo, també incloc aquest habitatge de protecció oficial. De fet, el conveni de col·laboració que vam signar amb la Fundació Privada Armor i que preveu la construcció de 20 i pico habitatges a Ciutat de Valls, 20 i pico habitatges que cediran al govern, són habitatges que en principi estaran destinats a persones que estan en situació de precarietat social, que tenen dificultats econòmiques i, per tant, ells pagaran un lloguer social per aquest habitatge i des d'aquest punt de vista jo entenc que quan parlo d'aquests habitatges també parlo d'habitatge de protecció oficial. Pel que fa a la segona pregunta que vostè em feia, efectivament ens vam comprometre a fer-ho, però crec que en el seu moment el ministre Cinca ja ho va explicar amb detall i ja va dir que estaven en un procés de valoració per part... Jordi, vols explicar? Jordi, vols explicar tu el de l'intercanvi de la informació?
Senyor ministre. Potser ell ho podrà explicar millor que jo. Sí, sí, en relació a la... Hi ha una esmena, com sabem, del grup parlamentari... Sí, demanaria brevetat, sisplau. UL, Ciutadans, compromesos, no, perdó, Independents de la Massana. Em sap greu, eh? Doncs en el sentit d'intentar introduir dins dels comptes exclosos que preveu la llei d'intercanvi automàtic els ingressos que pogués obtindre un propietari d'un d'aquests pisos i que pogués mantenir el llindar dels 10.000 dòlars màxim en el compte en el que gestionés aquest pis. Hem estat fent gestions en aquest sentit. La veritat és que ho vaig explicar a la taula nacional de l'habitatge i, tot i que encara no vull donar per tancada aquesta qüestió, no és fàcil. No és fàcil que puguem introduir aquest avantatge. No és fàcil perquè precisament l'OCDE està actuant en sentit contrari, no específicament en aquest cas, sinó en general. En aquest moment estan avaluant a més de 100 països pel que fa als seus comptes exclosos. Estan demanant restriccions molt significatives amb tota la tipologia de comptes exclosos. Jo crec que és una reacció bastant, i m'allargo només un moment, senyor síndic, perquè és un tema novedós. Jo crec que estem en una fase en què tot el tema de l'intercanvi automàtic és tan nou que hi ha més tendència a intentar tindre el màxim d'informació possible que no pas a discriminar per aquella que realment porta valor en els diferents països que intercanvien informació. Penso que a la llarga tornarem a tindre més comptes exclosos i pujar fins i tot els llindars que ens hem d'intercanviar. Però ara per ara ho veig complicat. Però en tot cas sàpiguen, i especialment els promotors de l'esmena, que estem treballant amb l'OCDE per veure si podem incloure aquest aspecte, que no crec que fos una solució general, però sí que segurament en algunes famílies els hi podria aportar una solució, que serien aquells propietaris d'un màxim dos pisos. Moltes gràcies, senyor ministre. Gràcies. Gràcies, senyor síndic. Senyor Carles Naudi. Gràcies, senyor síndic. Senyor Cinca, escolto de molt bon grat els seus comentaris en relació a una esmena que fem. Per un senzill motiu, no? Perquè si fa 10 anys Andorra hi havia més habitants i hi havia menys pisos que avui i no hi havia problema d'habitatge que hi ha avui, és que aquest impacte de la llei de l'intercanvi ha portat a que hi ha gent que té pisos i que no pot ingressar al lloguer d'aquests pisos en aquests comptes. La meva reflexió en aquest sentit, i alhora la pregunta és, seria als seus ulls viable que el límit, l'import pel qual aquests comptes estigués exempt, baixés, per exemple, del límit actual de 10.000 euros, però que, recordo, no permet rebre cobraments, doncs que es baixés, per dir alguna cosa, 6.000, 7.000, 8.000 euros anuals, que permetés rebre cobraments, el qual permetria dues coses. Un, obrir un parc immobiliari que està tancat perquè legalment aquestes persones tenen, si més no, recança a rebre uns cobraments amb uns comptes bancaris que podrien ser subjecte d'intercanvi. I dos, si baixes aquest límit de 10.000 dòlars anuals, dic un exemple, ho dic perquè ho analitzin, 8.000 euros, perdó, dòlars anuals, també vol dir que el preu que es percep mensualment com a renta o lloguer d'aquell pis, en el còmput anual no pot superar una xifra determinada com la que li acabo de dir. Hauríeu d'anar acabant, sisplau. Amb la qual tindrien hipotèticament dues solucions. Un, una nova entrada de pisos al mercat de lloguer, i dos, que el preu, des d'un punt de vista legal per l'intercanvi, hagués de contenir-se per sota d'aquesta xifra anual. És a dir, no podria cobrar 1.500 euros al mes perquè sobrepassaria aquesta xifra, si més no, des d'un punt de vista legal. Contemplen aquesta opció per acabar de trobar encaix en aquesta sortida? Gràcies, senyor síndic. Abans de donar-li la paraula, agrairia que ens intentéssim circumscriure al temps i a la temàtica en la que estem, perquè si no es farà una mica llarg. Gràcies, senyor síndic. Té tota la raó, però de sobte ha aparegut un element absolutament novedós que, si no el contextualitzem, jo crec que fa difícil de ser seguit, ja no per les persones que estem aquí, sinó per les que tenen la paciència d'escoltar-nos de fora d'aquí. Senyor Naudi,
sincerament, penso que faltaria la veritat si li donés una resposta concloent a el que vostè m'està preguntant. Quan li dic que estem treballant amb l'OCDE per veure fins a quin punt podríem trobar situacions d'encaix a una realitat que ens hem trobat a Andorra, doncs contemplem qualsevol opció, també aquesta, la de reduir aquest límit. Permetin que posi en dubte la segona part de la seva reflexió, pretendre que això seria un motiu de reduir o facilitar la reducció dels lloguers, em sembla molt agosarat. El text que diu els comptes exclosos del que parla és del saldo mig, i com a tal saldo mig, si estem parlant de lloguers de 10, 8, 6.000 euros al mes, doncs no és la problemàtica que avui en dia estem vivint. Per tant, em sembla que són dues qüestions diferents. Però més enllà d'això, que no té més valor i que entenc que vostè ens està fent una aportació en positiu i per intentar veure com podem solucionar aquesta situació, ho estem mirant des de totes les perspectives i els tindrem informats, però també crec que he de ser honest amb tots vostès. No hi ha en aquest moment una gran predisposició a la OCDE per obrir el que avui en dia tenim com a comptes exclosos. No insisteixo només en el cas d'Andorra, sinó en general a tots els països. Tots els països estem sent avaluats i en tots ens estan rebaixant els actuals comptes exclosos o se'ns està proposant de rebaixar-los. Gràcies, senyor síndic. Moltes gràcies.